Hola, sóc la Montse Roset, de 5 Talents. Aquesta és la pàgina web de 5 Talents i com que el domini de 5talents.cat té un cost, hem decidit donar-lo de baixa, el domini. Per això ara navegarem per aquesta pàgina perquè veieu com era. Aquesta és la homepage, pastoralment rendible, econòmicament viable. I aquí hi ha diferents notícies o projectes que em sembla interessant promocionar, però anem a veure-ho per ordre, a les pestanyes. Qui som? La Montse Roset, aquí ja està, hi ha una entrevista d'un quart d'hora. La podeu veure al YouTube, aquesta entrevista, i també podeu llegir aquesta carta com de presentació. El currículum de la Montse el podeu veure a LinkedIn. En aquesta pestanyeta de recomanacions hi ha diferents frases de persones amb les que he treballat en el passat i el que pensen de mi. Col·laboradors, forma jurídica, ens encomanem a Antoni Gaudí i el perquè del nom 5 Talents. Què fem? Aquí hi ha diferents links que ara els anirem a veure. Santuaris. Gestió de santuaris, cases d'espiritualitat, monestirs, ermites, per millorar-ne la gestió i la dinamització. El servei que ofereix 5 Talents s'articula en 4 fases. Fase 1, avantprojecte, fase 2, desenvolupament del pla estratègic i econòmic, i la fase 3 i la 4, que és la que més m'agrada, que és l'execució del pla estratègic i la gestió del dia a dia. Gestió turística, rectories i locals parroquials, creació d'empreses, assessorament. El Castell de Subirats té una web a part amb la que també farem el mateix, una navegació a part. En aquests 3 links d'aquí, opcions de treball, què ofereix 5 Talents i què es pot esperar de 5 Talents. Opcions de treball. Quan tens un espai infrautilitzat o buit, pot ser que sigui un immoble inviable que no té molta opció perquè es necessiten molts diners per fer-ne alguna cosa. Llavors, aquesta és l'immoble inviable, les solucions que es poden donar, es poden executar i les implicacions. Els immobles d'alta rendibilitat, que són aquests últims aquí baix, també tenen les seves conseqüències. I aquests immobles que poden ser redinamitzats dins la missió de l'Església, aquest requadre central, són el servei en el que se centra 5 Talents. Què ofereix 5 Talents? Què es pot esperar i què no esperar de 5 Talents? Per qui treballem? Per qui ho fem? Doncs ens posem al servei del Senyor i de la seva Església. I això és tot. A la pestanya de saber-ne més hi ha un blog en el que he anat penjant diferents notícies interessants, com de laics en missió pastoral, un article que va sortir a Catalunya Cristiana fa un parell d'anys, i parlava d'això, de laics que es posen al servei de l'Església, com és 5 Talents. Gràcies. Em podeu contactar a montserroset@gmail.com i el meu telèfon és el de sempre. Aquest telèfon d'aquí és el meu, aquest telèfon d'aquí també és el meu, però l'email és montserroset@gmail.com. Gràcies.